Això va ser arribar, Crema l'oli. Sembla... Tranquil. Tranquil, fica primera. Poc a poc. Vale, quiet. Respita el peu. Respita'l, vale. Canvia més, endavant. Fica't bé, però no el moguis, Més, una miqueta més. De darrere pots canviar a dreta. Vale, així, bé. I ara arrenques ja, carregant molt, gas suau, vale? Carrega molt i treballa amb les cames. Va. Intento. No mires aquí. Mira dalt. Fort. Vale, aquí estàs bé. Tranqui. Deixa't caure a poc a poc. Molt bé. Aguanta. Vale, bé. Va bé. Posa-la bé. Tira el peu. Canvia el peu. No passa res. Ara amb aquest peu l'has de posar bé, ja vale? Endavant, Genís. Amb aquest peu l'has de posar bé, que no es cavi. Però poc a poc, tranquil. No, sense moure el peu. Tranquil, no moure. Sense moure el peu. Vale. Aquí bé, Genís. Va, carrega i ja surts, crec. Vinga, va. Vale. Carrega. Seure. Agafa. No has de posar segona després de dalt, Que no et No has de rellisqui, posar segona Genís. després de dalt. Vinga, va. Una No cama. rellisqui. No rellisqui de la nit. Obre't aquí una mica. Obre't. Vale. Vinga ja. Obre't fort. Sí. Vale, obre't. Aquí dalt, Pol. A dalt hi ha molt puesto,
No, perquè deve fare questo, deve farci girare. Riesce anche per tirarlo davanti a quello che taglia. Non c'è tanto. Dio. És perfecte. Xufa, tranquil. Lleva suau, suau. Vinga, tio, calma. Calma aquí. Deixa-la baixar, suau. Ja la tens, ja la tens. Calma. A poc a poc. La tens bé de darrere, posa bé de davant. Moment, eh? Treu el cordel. Cap allà, molt bé, molt bé. Va! Poc a poc aquí. Has fet molt bé per això. Massa ràpid, arrencat. Canvi de reducció. Recte suau. Vai. Deixa. Tranquil, Nil, canviem una mica aquí. Vale. Perfecte. Canvia una mica al darrere. Sí, canvia una mica al darrere. Vale. Dreta, vale. Per dreta, has d'anar per la dreta, els collagons, Vale. Tira-t'hi, va. Bona, Nil. Oi.
Carregant fort, eh? Venga. Gas, ¿eh? Vale. Mira, fíjate en el... Sí, que ya está ya, no pasa. Quan tu vulguis, Arnau. ¿Ya? Sí. ¿Ya? Sí. Ja li has fet l'orió. Va, molt maco. Tira la furgoneta a poc. Corre, eh? Molt bé, vinga, va, Arnau. Quan vulguis. Arnau, quan vulguis. ¿Ya? Molt bé. Vinga, saluda. Ara aguanta, eh?
Oberta, poc a poc. Vale, poc a poc. Molt bé. Més que l'altre. Vinga, va. Cuidado. Estàs bé, eh? Vinga, tira. Tira. Vinga, molt bé, Pau. Vinga. Aquí, seguit, sense parar. Molt bé, tira, no, aprofita. Vale. Zona. Impossible, va elèctrica. Entremig dels arbres, Gal. Molt bé, a la dreta. Vinga, va. Vinga, aguanta aquí. Tranquil. Ojo, que passa per aquí. Vale, tranquil, Gael, tranquil. Per aquí, entremig. Cap allà. Tranquil, tranquil. Vale, poc a poc. Molt bé. Vinga. Aquí, seguit, sense parar. Molt bé, tira, no, fica el peu, aprofita. Tira. Vinga, va, aguanta aquest peu, vinga. Ara entremig dels arbres, va la càmera. Aguanta, molt bona. Entremig dels arbres, Gal. Molt bé. Vinga, va. Aguanta aquí. Tranquil. Ja no t'entretinc.